Hola amics del Club del Vi, us vull presentar el vi negre del mes de desembre del club. Avui us presento les Crestes 2019, és un vi del celler Mas d'Oix, un denominació d'origen qualificada Priorat, i és un vi clàssic Priorat, tot i que és un vi més jove perquè és un 2019 i només té 8 mesos de criança. D'acord? Llavors, està elaborat amb garnatxa de 20 anys d'edat, amb carinyena de vinya centenària i amb sirà de 15 anys. És un vi jove, afruitat, amb una entrada golosa, amb molta frescor, amb aquesta mineralitat, amb aquesta aspror molt elegant i sobretot és molt viu. Es troba herba aromàtica al final, aquesta nota fins i tot que vermuteja, i és un vi superfàcil de prendre a qualsevol moment. És un priorat, diguem, de tapeo, però també amb plats una mica més exigents. Celler Mas d'Oix, com us he comentat, és un celler que es troba al municipi de Poboleda. Això és la part més, potser ja més al nord del Priorat, a tocar de la serra del Montsant, i és un celler que es va fundar el 1989 per dos germans que van heredar vinyes familiars, unes finques, i llavors van començar justament en l'època del renaixement del vi del Priorat, el 89, a elaborar el seu vi. Elaboren vins de gamma alta també, i les vinyes es situen a costers de 400 metres d'altitud i, us comentava, és un vi perfecte per menjar, per fer un tapeo. Jo el considero això, per carns va molt bé, però també un plat tipus pollastre amb calamars, fer unes llenties, fer unes croquetes, fer un tapeo, és perfecte. Llavors, esperem que